El taller són 4, Jordi Gallos aquí amb el projecte Thanatos. Els llibres d'artista que vaig fent cada dia són fets fora. Treball de camp. I el Jordi, que passarien coses per aquí, i aquí estem. Olá, felicitações, enhorabuena. Sí, està com enganxat, És el llum? Ja. Això s'acaba la vida.